Hola, amants de l'art i estudiosos del Renaixement. Per què el que seguim anomenant Renaixement es va originar a Florència? D'entrada, cal tenir present que la major part de la Itàlia renaixentista estava controlada pels sobirans absoluts que regien els nombrosos estats independents de la península. L'origen d'aquesta situació l'hem de cercar en la caiguda de l'Imperi Romà, que durant el segle V havia acabat amb el govern centralitzat a Itàlia i havia destruït la seva unitat política i cultural. Aquest buit va ser omplert per una successió de potències, la finalitat última de les quals era el domini de Roma, el centre espiritual de l'Europa cristiana. Els gots, els emperadors bizantins, Carlemany i els seus exèrcits llombards i els normands, tots varen intentar establir la seva autoritat a Itàlia. Nàpols va estar sotmesa al control dels reis francesos de la dinastia d'Anjou des del 1266 al 1435. Les ciutats del nord d'Itàlia, que eren nominalment feus del Sacre Imperi, s'aprofitaren de la manca d'una autoritat imperial efectiva per a obtenir la seva independència, reconeguda oficialment a la Pau de Constança del 1138. L'espectacular revitalització del comerç en els segles XI i XII va crear una poderosa elit mercantil que va desafiar la tradició de l'herència com a base del poder i va propiciar la formació de governs electius comunals. El de Florència fou un dels pocs que varen sobreviure en el segle XV, una de les claus del perquè Florència esdevingué un dels bressols de l'art renaixentista. Per a la majoria, les pressions exercides per la recessió econòmica i els desordres civils varen fer que semblés més atractiu el govern d'un únic sobirà poderós. 5 corts laiques varen sorgir en el segle XV com a importants centres de cultura renaixentista: Milà, Nàpols, Ferrara, Urbino i Màntua. Milà i Nàpols, importants nuclis urbans a l'època romana, eren dues de les ciutats més grans d'Europa. Màntua, Ferrara i Urbino eren ciutats petites, més reduïdes que Pavia, la segona ciutat de l'estat milanès. Els seus prínceps, ducs i marquesos, eren senyors feudals que pagaven drets anuals i havien de prestar serveis militars a l'emperador, en el cas de Milà i Màntua, o al papa, en el cas d'Urbino, Ferrara i Nàpols. Però a la pràctica eren independents i exercien un poder absolut sobre els seus dominis. Formaven aliances mitjançant acords diplomàtics i sobretot a través d'enllaços matrimonials. El duc de Milà, Ludovico Sforza, per exemple, es va emparentar via matrimoni amb tots els sobirans italians principals. Els seus sogres foren Ercole d'Este, duc de Ferrara, i Eleonora d'Aragó, filla del rei Ferran I de Nàpols. La seva cunyada, Isabella d'Este, es va casar amb el marquès de Màntua, Francesco I, i una germana de Francesco era l'esposa de Guidobaldo, duc d'Urbino, i el cosí segon de Ludovico era Lluís XII de França. Inspirats en les corts del nord d'Europa, s'envoltaren dels atributs propis del poder aristocràtic i crearen centres de cultura renaixentista que rivalitzaven amb els seus models d'ostentació, proporcions i magnificència. La cultura d'aquestes corts laiques era essencialment de caràcter militar, una altra clau per entendre les diferències entre Florència i la resta. Molts dels seus sobirans havien prestat serveis com a condottieri, és a dir, mercenaris, i la seva concepció de la vida i, per tant, de l'art era completament diferent de la que tenien els rics homes de negocis de Venècia i de Florència. La cavalleria era un element fonamental en la seva cultura i proporcionava una clara evidència de la seva associació amb els models propis de les aristocràcies del nord d'Europa. Els cavalls esdevenien essencials per a la vida cortesana, pels torneigs, les caceres, les justes. Molts d'aquestes corts eren destacats centres de l'humanisme. Milà i Nàpols eren particularment importants. Existia una deliberada voluntat política per part tant de Francesco Sforza
com d'Alfons d'Aragó, de contractar a humanistes que proporcionessin propaganda per a legitimar els seus règims. Els humanistes podien exercir com excel·lents oficials de la Cancelleria i diplomàtics, alhora que les seves històries i biografies constituïen materials molt influents en la lluita pel poder. Mentre que els humanistes a Florència es dedicaven a elogiar la superioritat de la seva ciutat, els seus coetanis a les corts laiques promocionaven els èxits dels seus sobirans. Vet aquí un altre element diferencial entre Florència i la resta de corts. La combinació de l'idealisme republicà de Ciceró amb la literatura cavalleresca va oferir un poderós i nou llenguatge per a proclamar la posició i prestigi dels règims absoluts, a diferència del que s'esdevingué a Florència i Venècia. L'element essencial per a la magnificència principesca era realitzar grans despeses, i els sobirans absoluts de les corts italianes no tenien qui els limités a mostrar la seva extravagància, cosa que sí existia a Venècia i a Florència, element que permet explicar la gran quantitat d'obres arquitectòniques, escultòriques, pictòriques, etc., i, per tant, la concentració d'artistes en aquestes corts. Observem les diverses reaccions davant les despeses. Durant la visita del papa Pius II a Florència, a l'abril del 1459, un cronista florentí lloava les esplèndides festes que s'havien preparat en honor seu. Per contra, el propi papa va comentar que la ciutat s'havia gastat poc diner i esforços per entretenir-lo, a part de l'espectacle d'un combat de lleons. El ritual de la vida cortesana girava al voltant dels castells, les zones de caça i les viles dels seus sobirans, la principal imatge de poder dels quals era una fortalesa en el centre de la ciutat, i el seu exterior defensiu estava deliberadament dissenyat així per oferir un missatge d'invulnerabilitat. Per tal d'establir visualment les diferències entre Florència i la resta de corts i repúbliques italianes, només cal observar que mentre a Florència es treballava en el baptisteri i les seves portes, en la cúpula de la catedral, en Or Sant Miquela i les seves estàtues, en l'Hospital dels Innocents i es decoraven amb frescos multitud de capelles, a Milà es reconstruïa el Castello Sforzesco a partir del 1450 i s'edificava una catedral gòtica. A Urbino, Federico de Montefeltro manava construir el 1454 un palau ducal amb muralles, rampes i torrasses. Nicolò II d'Este encarregava la construcció del Castello Vecchio de Ferrara, iniciat el 1385, o es decorava el palau Schifanoia amb frescos de Francesco del Cossa amb escenes de la vida cortesana. I a Màntua, Francesco I Gonzaga feia construir el Castello San Giorgio el 1395, o més tard, el 1447, es decorava el palau ducal amb frescos d'escenes cavalleresques per Pisanello. La seva luxosa decoració palesava la riquesa i el poder del seu propietari. Estaven especialment valorats els tapissos, la marqueteria, els camafeus, joies i relíquies, així com les estàtues de bronze pel seu alt cost. En canvi, la pintura era molt barata i, per tant, no estava massa ben considerada, però oferia un mitjà útil i popular per a crear l'imaginari visual del caràcter, prestigi i ambicions de cada dinastia. Les corts del Renaixement van desenvolupar una imatgeria molt diferent a la de Florència, Venècia o Roma, atès que cadascuna tenia un missatge totalment diferent a comunicar. La temàtica de l'idealisme republicà, l'herència bizantina o la primacia papal no significaven res en aquestes ciutats-estat. Per contra, a Milà, els ducs de la dinastia Sforza volien establir la legitimitat de la seva posició com hereus del règim dels Visconti.
els Gonzaga a Màntua, els Este a Ferrara i els Montefeltro a Urbino estaven més preocupats a promoure el prestigi de les seves petites corts. Els cicles de frescos que descrivien la vida a la cort podien mostrar les ambicions dinàstiques i promoure la imatge d'un sobirà savi i poderós. Les noves esglésies i convents, amb els seus alts costos, mostraven la riquesa de qui les finançava, i la cultura de la Roma imperial oferia noves i rotundes imatges per expressar el poder absolut. Fou precisament la combinació de temes seglars, religiosos, imperials i cortesans la que va possibilitar que cada sobirà proclamés el seu propi poder i les seves pròpies aspiracions. I, en canvi, què s'esdevenia a Florència? Amb una població d'uns 50.000 habitants, a principis del segle XV, havia arribat a uns 100.000 abans de la Pesta Negra, Florència era la cinquena ciutat més gran d'Europa, només superada per Milà, Nàpols, Venècia i París, tres de les quals italianes. Un cens del 1427 presentava en actiu 324 juristes, 224 fusters, 199 constructors, 90 taverners i vinaters, 261 sabaters i 101 sastres. I d'on li venia el seu poder econòmic? Iniciat en el segle XII i en expansió al XIII i al XIV, estava basat en tres factors: la indústria, el comerç de teixits i les operacions bancàries. L'alt desenvolupament de l'organització econòmica florentina fou el factor principal de l'origen de la penetració d'una economia monetària definida i de les formes primàries del capitalisme a tota Europa. De fet, el creixement i el poder econòmic de Florència depenia de dues branques de la indústria tèxtil: la de Calimala, que es dedicava a l'acabat, confecció i tenyit de les teles importades de França i Flandes i que només va prosperar durant els segles XII i XIII, quan fou superada per la competència francesa, i la de la llana, que traficava amb teixits anglesos, però que el procés complet de la seva manufactura acabava a Florència. Recordem que la llana era l'element més important del vestuari de l'època, i que visqué el seu període culminant entre mitjan segle XIII i la primera meitat del segle XV. Una tercera branca, la de la seta, o indústria de la seda, no va tenir importància fins al segle XIV i va assolir la seva gran preponderància en el segle XV. La ciutat era famosa pels seus teixits de luxe, velluts, domassos i brocats enriquits amb fils d'or. Les mercaderies eren importades per mar. El 1406, Pisa va passar a pertànyer a Florència, que d'aquesta manera aconseguia el seu objectiu de tenir una sortida al mar. I el govern de Florència tenia galeres que subhastava el millor postor per tal que aquest financés el viatge assumint el risc a tempestes, pirates i recollint els beneficis. La ciutat era un pròsper centre de comerç internacional i la llar de mercaders que havien fet la seva fortuna comerciant amb llocs tan allunyats com València i Hamburg, Londres i Tunis. Les seves botigues i mercats oferien vins i altres productes de luxe provenents de França, catifes de Pèrsia, espècies de l'Índia, sedes de Xina, pells de Rússia i elegants productes de cuir fets amb pells nord-africanes. Aquest món comercial està també a la base de l'alt nivell d'alfabetització dels florentins. Les escoles ensenyaven els rudiments bàsics per a desenvolupar un negoci: llegir, escriure i aritmètica. Els comerciants més pròspers havien de ser capaços de portar comptes d'ingressos i despeses ajustades i calcular diferents pressupostos d'assegurances. A nivell internacional, havien de dominar complexos percentatges de canvi, atès que cada ciutat o estat tenia la seva pròpia moneda i el seu sistema de pesos i mesures. L'educació pràctica d'un mercader florentí tenia molt poc a veure amb la formació cavalleresca que s'impartia a les corts de la major part d'Europa i oferia una visió del món i la vida molt diferent. Pel que fa a la producció, el 1338 hi havia unes 200 indústries
que venien unes 70-80.000 peces de tela i ocupaven a unes 30.000 persones de les 90.000 que tenia Florència abans de la Pesta Negra. Pensem que Colònia, la ciutat alemanya més important, el 1372 va produir 12.000 peces i a Estrasburg unes 2.000. Experts en finances adoptaren la moneda or i el florí florentí introduït el 1252 per l'alta classe mitjana en commemoració de la seva victòria sobre els nobles gibelins el 1251 i de la seva primera Constitució Democràtica, desplaçant les fluctuants peces de plata com a moneda internacional en el mercat mundial. L'Organització de Comerciants i Banquers, en gremis, es va implantar molt aviat a Florència. Aquests grups col·lectius tenien una base professional i eren com una mena d'estat dins de l'estat, una transició entre l'estat feudal i el capitalista. Aspiraven a protegir els interessos econòmics de les professions que representaven i a adquirir poder i emancipació política per al seu estrat burgès. Intentaven soscavar el poder de la noblesa feudal per tal de reemplaçar el seu control de l'estat pel de la nova burgesia. Aquesta lluita enfrontava, per una banda, mercaders, banquers i partit Guelf, units al papa per interessos econòmics, i per l'altra, els nobles gibelins lleials a l'emperador. Degut al seu poder econòmic, l'alta burgesia, recolzada en els estrats mitjà i baix de la burgesia i encapçalada pel gremi Kalimala, el més pròsper i important, va vèncer la violenta resistència de la noblesa. Al 1266, els set grans gremis, Kalimala, Llana, Seta, Canvi, Pelleters, Metges i Jutges, representants de la rica burgesia, guanyaren la igualtat de drets amb els nobles. I per la Constitució del 1282, només els nobles que pertanyien a algun dels gremis fruïen de drets polítics. I per la decisiva Constitució del 1293, coneguda com Ordinamenti di Giustizia, fou guanyada la victòria per l'alta burgesia organitzada en gremis. Aquests es feren càrrec del poder polític. Si durant el segle XIII l'evolució històrica de Florència va estar marcada per l'oposició entre la burgesia i la noblesa feudal, en el segle XIV ho va estar per la lluita entre l'alta burgesia i els obrers, mentre que la noblesa, ja insignificant econòmicament, equilibrava la balança. El govern de la ciutat va estar des del 1295 al 1343 a les mans dels quatre primers gremis, però a la pràctica el poder fàctic estava a mans d'uns clans formats per unes quantes famílies poderoses. La seva política anava encaminada a conquerir amplis mercats, a protegir els més importants mitjans de comunicació i a eliminar els competidors estrangers. Quan la noblesa fou pràcticament inofensiva, es va produir una aristocratització de la burgesia: matrimonis, fusió de propietats, compra de terres, adopció de títols, adquisició de residències al camp, celebració de torneigs, arbres genealògics, escuts, gustos artístics, etc. Això permetrà entendre la presència d'elements gotitzants i medievalitzants en l'art. Quan el 1327 foren establerts dos nous consells, el Concilio del Popolo, presidit pel Capitano del Popolo, i el Concilio del Comune, presidit pel Podestà, la meitat dels membres del segon eren d'origen aristocràtic. En els gremis menors s'organitzaven els diferents artesans i petits comerciants: carnissers, sabaters, pellaires, paletes, drapers, manyans, armers, fusters, hostalers, ferrers, flequers, vinaters, oliers. Els seus membres només treballaven per a la demanda local. A principis del segle XIV no tenien vot en la vida pública, donat que no eren necessaris per a lluitar contra la noblesa. Però a partir del 1340 incrementaren el seu poder, sobretot el polític. Les causes les cal cercar en la crisi del segle XIV. Florència ja no estava al cim del poder. Els gremis majors estaven a la defensiva per les grans pèrdues, els grans financers havien fet fallida,
El comerç en França estava estancat, havia tingut lloc una guerra desastrosa per la possessió de Lucca, el cost de producció havia augmentat degut al descens de població provocat per la pesta de 1348, etc, etc. Malgrat tot, Florència va ser una de les poques ciutats-estat italianes que varen sobreviure als desastres del segle XIV, deixant en gran part intactes la seva economia, el seu govern representatiu i la seva independència. La bancarrota de les banques dels Bardi i Peruzzi, dues de les principals cases florentines, després que el rei Eduard III d'Anglaterra no satisfés un deute d'1.500.000 florins, va fer esclatar una crisi financera el 1342-43. Repetits brots de la pesta negra varen reduir la població de Florència des dels 100.000 habitants de 1340 fins als 50.000 del 1400. Siena, per exemple, mai es va recuperar després de la pèrdua de les dues terceres parts de la seva població. El conflicte de classes que va sacsejar Florència de 1340 a 1390 va passar per diverses etapes i plantejaments aliancistes. Cal recordar que les fronteres entre les classes socials no eren gens rígides. L'aliança habitual era l'alta burgesia amb la noblesa contra els obrers, però també es va donar l'aliança entre l'alta burgesia amb la baixa burgesia contra la noblesa i també la baixa burgesia amb la noblesa contra l'alta burgesia. La incapacitat del govern de Florència per fer front al caos econòmic va propiciar els breus regnats de Carles, duc de Calàbria, i de Walter de Brienne, duc d'Atenes. Però aviat l'elit mercantil de la ciutat va reafirmar el seu poder i a finals del segle XIV Florència havia tret profit de la decadència de les seves rivals, Pisa i Siena, estenent el seu control sobre una gran part de la Toscana. Si a nivell socioeconòmic Florència era molt diferent de les altres ciutats italianes, també la diferència és palesa a nivell polític. Com moltes ciutats italianes, s'havia beneficiat de la lluita pel poder entaulada entre el Sacre Imperi i el Papat i havia aconseguit el 1183 la seva independència a favor d'un règim aristocràtic. Però foren els seus mercaders els qui s'aprofitaren de l'espectacular expansió comercial experimentada en els segles XII i XIII i aviat van desafiar l'autoritat feudal tradicional. El conflicte que se'n derivà va provocar un desordre cívic a una escala sense precedents i va dividir la ciutat en dos bàndols. Els aristòcrates, que recolzaven el Sacre Imperi, gibelins, i els comerciants, que eren partidaris del papat, Guelf. Durant la dècada del 1250, els Guelfs expulsaren els seus governants aristòcrates i instauraren el seu propi govern representatiu. El principal òrgan de poder era la senyoria, una junta integrada per 8 representants, 2 per cadascun dels barris de la ciutat i presidida pel gonfaloniere de justícia. El terme deriva de la paraula gonfalone, bandera o estendard de les ciutats-estat. A Florència, el gonfaloner era un dels 9 ciutadans elegits cada bimestre en forma rotativa per a formar el govern. Era l'abanderat de la ciutat de Florència i custodi del seu estendard. Per distingir-lo dels altres 8 membres, el seu escut d'armes, tramat en ermini, estava, a més, adornat amb estrelles daurades. Cada barri de Florència, Rioni, tenia el seu propi prior, que podia ser seleccionat per al Consell, i el seu propi confanoner di companyia, elegit entre les principals famílies de cada zona. La seva autoritat estava restringida per un seguit de mecanismes de control i supervisió dissenyats específicament per a evitar que un determinat individu assumís el domini absolut. El poder s'organitzà a 3 nivells. Primer, el Gran Consell, del que pràcticament formen part tots els que tenen drets ciutadans. Segon, el Consell dels 80. Per sota del Gran Consell fa front als assumptes corrents. Tercer, la senyoria. És el nom que rep el govern.
el formen els representants dels gremis majors que en nombre de 9 es reuneixen amb el Justícia, representant suprem de l'Estat. Els 9 van rotant amb una periodicitat de 2 mesos per tal d'impedir que un ciutadà es pugui imposar als altres. Pel que fa a l'elecció de càrrecs, la llei estableix que el cap suprem de les forces armades no sigui florentí, sinó estranger, noble i procedent d'un país distant almenys 40 llegües. El sistema està basat, fins a cert punt, en la desconfiança i per aquesta raó es postula que cal fer passar pels càrrecs públics el major nombre possible de ciutadans actius. Per evitar aliances hegemòniques, els sistemes d'elecció per als càrrecs són força sofisticats i canvien al menor signe de descontent o sospita. En tots es combina la sort amb l'elecció. Per exemple, per a una funció donada, tots els noms dels aspirants elegibles s'introdueixen en una bossa. Després se n'extreu un nombre de 2 a 5 vegades el necessari. Entre aquests es sorteja un nombre determinat prèviament i entre els que queden, finalment, s'elegeix. Els 9 membres de la senyoria exercien el seu ofici per espai de 2 mesos, passats els quals eren exclosos de la reelecció durant 3 anys. Tota llei proposada requeria el consentiment favorable d'altres 2 juntes, que també eren renovades regularment, la dels Dodici Buonomini, els 12 homes bons, i la dels Sedici Gonfalonieri, els 16 portaestandards. I havia de ser aprovada per 2/3 de la majoria, en 2 grans consells generals formats per 500 membres en total. Altres juntes eren elegides per assessorar la senyoria en matèries com política exterior, impostos i ordre públic. Rere aquesta complexa xarxa de juntes, un gran cos de notaris i diversos oficials civils proporcionaven un important suport a l'estructura administrativa del govern. No es pot en absolut parlar de democràcia, però enmig dels règims feudals dominants arreu d'Europa, era un important pas per a dotar de veu activa en el govern de la seva ciutat a 6.000 membres d'una població d'uns 50.000 habitants. És precisament l'establiment d'un sòlid fonament constitucional per al govern representatiu durant la dècada del 1290 el que va actuar com un fort estímul per al desenvolupament d'un ambiciós programa de patronatge per part de l'Estat. Remodelació dels carrers, enderrocament de les muralles, ordenació del centre de la ciutat, projecte de la catedral, centre religiós iniciat el 1294, la construcció del Palau de la Senyoria, centre polític, iniciat el 1299. Les dimensions de la catedral i la seva luxosa decoració de marbres incrustats proclamava la prosperitat florentina. L'ús de la pedra local per a la façana del Palau de la Senyoria i la seva ubicació al mig dels palaus dels antics sobirans aristòcrates de la ciutat reflectien la naturalesa del nou règim polític. A principis del segle XIV, nobles gibelins i gremis menors, els blancs, s'aliaren contra els güelfs i els gremis majors, els negres. La lluita va desembocar el 1343 en la dictadura de les grans cases de banca, únic mitjà de frenar la bancarrota. Però aquestes no pogueren frenar la insurrecció popular, incendi dels palaus de Bardi, cosa que va enfortir la influència dels gremis menors que a partir del 1343 formaren una poderosa minoria que ocupava més d'un terç dels càrrecs directius i altres llocs de l'Estat. Aquest període, relativament democràtic, comprès entre l'any 1343 i el 1390, cal considerar-lo com aquell en què els governants pertanyien als sectors mitjans de la burgesia i que rebien la influència de l'alta o la baixa burgesia segons les circumstàncies. Durant tot aquest període, el poderós partit Guelf, l'organització de les més importants famílies burgeses, que sempre havia boicotejat l'obertura democràtica dels ordinamenti,
feia tot el possible per a restringir la participació dels gremis menors en els assumptes d'estat. Malgrat això, els gremis menors tingueren una certa influència que només esdevenia real amb l'aliança i fins i tot direcció amb algunes famílies de l'alta classe burgesa, els Alberti, els Medici o els Strozzi, els interessos de les quals entraven en conflicte amb els de les grans famílies del partit Guelf, com ho palesa la guerra del 1374-78 de Florència contra el papa. El 1378 esclatà la revolta dels Chiompi, els 9.000 obrers de la indústria de la llana, en un context de grans pèrdues en els negocis i de debilitament de la posició de l'alta burgesia. La revolta de treballadors, una de les més grans revolucions experimentades per Itàlia a l'època de la Ciutat República, va constituir el moment àlgid del moviment d'esquerra democràtica de la petita burgesia de Florència que havia anat creixent des dels anys 40. Com a conseqüència d'aquesta revolució, els gremis menors obtingueren una més gran participació en el govern. Els tintorers i camisers obtingueren el dret a formar les seves pròpies corporacions i a negociar els salaris. Els Chiompi obtingueren el dret a formar el seu gremi. Tintorers, camisers i Chiompi ocuparen una tercera part dels càrrecs municipals i els altres dos terços se'ls repartiren equitativament als gremis majors i menors. L'oligarquia de la llana, tanmateix, utilitzà l'amenaça de tancar les fàbriques i abocar així a la fam els obrers. Quan els Chiompi volgueren assegurar per la força la represa del treball, tots els altres sectors de la població formaren un front comú contra ells, cosa que va possibilitar la seva derrota. Al 1382, l'estrat més alt de la llana, ajudat per les forces mercenàries de l'anglès Sir John Howard, anomenat Acuto, va dissoldre els gremis inferiors i va reduir la influència dels menors. L'any 1393, l'alta burgesia, i el 1396, el seu sector oligàrquic, asseguraren definitivament la victòria dels poderosos. Aquesta reacció de la classe alta anava acompanyada d'una aparent prosperitat i això feia que es sentís segura en el terreny polític. Però la indústria de la llana estava amenaçada. El comerç d'exportació amb la resta d'Europa topava amb la competència flamenca i amb la creixent indústria nacional francesa, alemanya i anglesa i amb la del nord d'Itàlia. Arreu sorgien lleis proteccionistes prohibint la importació de draps florentins. La producció va disminuir a 20.000 peces i el nombre de tallers va passar de 279 al 1380 a 180 al 1427. El negoci bancari també declinava. El govern i el papa rebien préstecs d'altres cases per tal d'alliberar-se de la dependència dels banquers florentins. Les adquisicions de terres pels capitalistes urbans cal considerar-les com una evasió de capital respecte als negocis. Els Strozzi tenien l'any 1427 53.000 florins invertits en terres i 45.000 en préstecs a l'Estat, però el seu capital en circulació només era de 15.000 florins. El capitalisme florentí s'estancava, sobretot perquè depenia d'unes poques famílies. La classe mitjana no podia esdevenir nombrosa perquè els artesans, amb el seu baix nivell de vida, no tenien possibilitat de progrés. La crisi del sistema comportava un increment de l'explotació dels sottoposti. El declivi econòmic i la inseguretat en molts altres camps es feien cada cop més evidents. El capital s'anava concentrant a mans de pocs i el poder polític quedava confinat a la suprema oligarquia centrada a l'entorn dels Albizzi i els Strozzi. Els drets de ciutadania foren restringits en profit de les classes altes i després de l'any 1421 ningú que no hagués pagat impostos regularment durant 30 anys podia ocupar càrrecs polítics. L'aliança de les classes governants amb l'aristocràcia es va segellar amb l'accés als càrrecs públics de moltes famílies de la noblesa. Després de la definitiva eliminació dels treballadors
i de la petita burgesia, el poder polític quedava reduït al conflicte entre els optimate, les escasses famílies aristocràtico-burgeses que eren els governants reals, i els populani, que representaven a la resta de la rica burgesia en els gremis majors. La lluita entre ambdós adversaris, igualment debilitats, acabaria amb la victòria d'una tercera força molt més potent que les altres dues, els Mèdici, una de les més poderoses famílies de mercaders que aviat esdevindria la primera d'Itàlia pel que fa a la banca. El gran moment de la burgesia florentina estava arribant a la seva fi. La decadència del capitalisme a tota Itàlia i de la democràcia associada a ell es feu molt més palesa durant la segona meitat del segle XV. El govern dels tirans es generalitzà en aquest període. Aquesta forma de govern presentava nombroses gradacions entre un absolutisme il·lustrat i un govern de tipus condottieri. El condottiero, en els segles XIV al XVI, era un militar professional, capità d'un exèrcit mercenari amb el que es posava al servei d'un estat en canvi d'una retribució, estipulada en un pacte o condotta entre ambdues parts. Així, elements capitalistes es combinaven amb sistemes de tipus feudal, gràcies als quals els governants es mantenien en el poder. El govern dels Mèdici a Florència fou una combinació d'aquests elements. I si el poder dels Mèdici es basava en la banca, com aquesta va arribar a ser tan important? Fonamentalment a través de tres mecanismes: el canvi, els préstecs a la cúria romana i el finançament de la guerra de reis i prínceps. El nom genèric dels canvistes durant els segles XIII i XIV era el de toscans. El 1338 hi havia prop de 80 oficines de canvi en el Mercato Nuovo i només els Peruzzi tenien 16 sucursals entre Londres i Xipre durant la primera meitat del segle XIV. Les oficines comercials de les indústries florentines escampades per tot el món eren alhora bancs de canvi. El terme banc prové de l'italià taula, amb el que antigament es designaven els llocs plegables que els comerciants obrien a les fires per exposar els seus productes o les seves monedes de préstec. De fet, fallida, un terme tan de moda, al·ludia a la taula trencada del comerciant que ja no podia pagar. Tot era menat per les mateixes mans: producció, comerç i préstecs. Els seus banquers dominaven el mercat creditici europeu. El poder expansiu de l'alta burgesia florentina estava basat en aquesta combinació. També incrementaren la seva riquesa amb l'adquisició de propietats rurals de la noblesa feudal. En un principi, els mercaders recolzaven els senyors feudals que seguien vivint pel sistema de bescanvi amb préstecs destinats a sufragar la seva contínua necessitat de diner. Després, acceptaren els seus estats com a fiança i, finalment, s'apropiaren d'ells. Augmentaren d'aquesta manera el seu prestigi, alhora que invertien el capital de forma molt més segura. Els banquers menaven les finances de les més importants corts estrangeres, abastint-les del capital que necessitaven. A mitjan segle XIII, varen adquirir un control quasi exclusiu en els negocis bancaris de la cort dels papes, retenint el monopoli fins a finals del segle XV. Fins al segle XIII el tingueren els de Siena. A través de les seves nombroses, variades i noves empreses, el papat creava de manera indirecta els moderns bancs europeus. El conjunt dels delmes que tot el clergat d'Europa havia de pagar anualment al papa fou la veritable font de prosperitat de les fortes banques florentines. La cúria romana contribuïa molt a l'extensió de l'economia monetària. Amb els seus impostos s'apropiava d'una gran part de la renda europea, incrementant amb el seu diner el creixent capitalisme italià. Els papes, alhora, necessitaven grans recursos financers per a mantenir el seu poder polític mundial, enfortir la seva influència sobre els prínceps europeus
i, sobretot, afirmar la seva posició en la pròpia Itàlia. Durant el segle XIII, el papat va estendre el seu poder polític restablint l'estat papal i sortint victoriós de la seva lluita contra l'emperador. Les lleves eclesiàstiques, utilitzades amb finalitat política pel papat, particularment per a la seva lluita contra l'emperador, esdevingueren llei habitual, tenint el seu origen en els primers impostos que per a les croades va crear la cúria, de manera que la ficció que el diner era utilitzat per a les despeses de les croades va perdurar fins a finals del segle XIII. El papat necessitava també subministres addicionals per a mantenir el seu gran exèrcit de funcionaris, el cos administratiu més modern i centralitzat del seu temps. El seu sistema financer estava ja racionalment organitzat segons les normes capitalistes. Les transaccions dels banquers florentins amb el papat, llurs bestretes, crèdits i préstecs, eren lliures de risc, atès que les col·lectes eclesiàstiques proveïen una seguretat permanent. Malgrat la teòrica prohibició sobre els interessos, banquers i mercaders, amb el consentiment de l'Església, trobaven infinites maneres d'eludir-la. Els negocis amb els governs estrangers comportaven més risc. Els prínceps medievals no tenien ingressos tan regulars com el papat. Durant el darrer quart de segle XIII, la suma total dels delmes del papat era 3 vegades superior a la renda del rei de França. I la manera de finançar les freqüents guerres era imposant impostos extraordinaris, devaluant la moneda, venent oficis i alienant terres de la corona. Els banquers, per tant, intentaven cobrir-se de totes les maneres possibles, explotant el risc amb l'obtenció de la major quantitat possible de monopolis dels prínceps. El risc era gran, atesa la possibilitat dels prínceps de declarar-se en fallida. El 1339, la campanya d'Eduard III contra França, a l'inici de la Guerra dels Cent Anys, fou finançada per les dues banques florentines més potents, Bardi i Peruzzi, que controlaven tota l'administració financera d'Anglaterra i tenien grans propietats en aquest país. El fracàs de la campanya, l'empobriment del país i la incapacitat del rei de saltar els deutes, 1.365.000 florins, provocaren la fallida de les sucursals angleses. I entre l'any 1343 i el 1346, la fallida total de les cases matrius, cosa que comportà la fallida de Florència, donat que amplis sectors de la classe mitjana tenien dipòsits en aquestes banques. Serà fàcil observar que entre aquestes dates i l'inici del segle XV, la demanda d'obres d'art cau en picat. Quedava així palès que la prosperitat de Florència estava basada en les activitats bancàries i mercantils d'unes poques famílies. I un darrer element diferencial respecte a la demanda d'edificis públics i obres d'art. Quina era la política cultural de Florència? Qui encarregava i finançava les obres més representatives? Des de la dècada del 1290, el nou govern representatiu de la ciutat iniciava la construcció dels principals símbols del poder florentí, el Palau de la Senyoria i la Catedral, el Duomo. El patronatge estatal d'aquests monuments clau havia establert un model de control cívic que aviat es va aplicar a esglésies, convents i hospitals de Florència, disminuint significativament els drets tradicionals dels ordes religiosos. En lloc d'assumir col·lectivament la responsabilitat directa sobre aquests projectes, el govern va transferir la majoria d'ells a determinats gremis, com a institucions que formaven la base del sistema polític de la ciutat, amb el que va establir una rivalitat entre els gremis que va estimular la competència en el patronatge públic. I parlar de mecenatge vol dir parlar d'inversions, de costos i de salaris. En el cas de Florència, existeix una eina que ens facilita el seu estudi. El 1427 es va desenvolupar un nou impost, el catasto, basat en un càlcul precís
de la riquesa patrimonial de les famílies. Segons aquest catastro, hi havia 86 ciutadans amb un actiu net superior als 10.000 florins i més de 317 per damunt dels 2.500 florins. Un picapedrer especialitzat que treballava a la catedral guanyava uns 60 florins a l'any. Un pròsper artesà com Giberti, que era l'orfebre més cotitzat de la ciutat, guanyava uns 999 florins, però les seves obligacions, família i deutes pujaven a 1.074 florins, deixant-li un saldo negatiu. El ciutadà més ric era Palla Strozzi, una figura molt influent del bàndol conservador, amb uns ingressos de 101.422 florins. El líder de la facció conservadora era Niccolò d'Auzzano, el contribuent més ric en el districte del Santo Spirito i el sisè de la ciutat, amb un capital net de 46.400 florins. Al cap de l'oposició hi havia Giovanni de Vici de Medici, el capital net del qual, de 79.462 florins, el convertia en el segon home més ric de la ciutat. Però el diner plantejava una espinosa qüestió. L'activitat de la banca transgredia les prohibicions morals contra la usura. La Bíblia deixava clar que Déu desaprovava la riquesa material, però els beneficis constituïen el signe primordial del seu èxit professional. No ens ha d'estranyar, doncs, que els humanistes, pagats per l'elit econòmica, qüestionessin la idea que la riquesa per ella mateixa fos dolenta i es dedicaren a revisar les obres d'Aristòtil, Ciceró i altres autors clàssics per desenvolupar nous codis morals que justifiquessin el guany de diner. Vet aquí una de les claus d'aquest retorn a l'antiguitat amb la que es caracteritza el Renaixement. La lloança al desinterès envers les possessions materials fou substituït per un èmfasi en el dur treball que comportava la formació d'aquestes fortunes i en l'honorable ús que se'n podia fer. Fou precisament aquesta opulència la que va permetre als rics complir amb els deures cívics i les obligacions religioses imposats sobre ells per la cultura de la Florència cristiana i republicana. És en el marc d'aquests deures cívics que hem d'entendre les contribucions dels florentins rics en la transformació urbanística de Florència. Varen tenir un paper rellevant en l'envelliment dels seus propis districtes en edificar enormes palaus que els identificaven com a membres de l'elit governant i assumir el lideratge en la construcció i decoració de les seves esglésies parroquials. La principal motivació implícita en la proliferació de capelles i altars en les esglésies de Florència fou la urgent necessitat d'expiar els pecats especialment relacionats amb l'adquisició de riqueses materials. Juntament amb les donacions caritatives i els impostos, el patrocini de les arts a la Florència d'inicis del segle XV era, sobretot, una obligació que requeia sobre els rics. Poc tenia, doncs, a veure amb la sensibilitat artística o amb el plaer estètic. Amb un sistema polític dissenyat per a evitar el domini d'un sol individu, la Florència republicana desconfiava de les descarades exhibicions d'una gran influència personal. Les lleis sumptuàries intentaven controlar l'extravagància en el vestir i en la manera de comportar-se. L'Església fomentava el patrocini religiós sempre que aquest fos anònim. Però en una societat en què la riquesa representava la principal mesura del treball dur i de l'èxit, gastar grans quantitats de diner era un signe evident dels èxits. En els seus palaus i capelles, en els seus cicles de pintura al fresc, en els seus altars i tombes, aquests rics homes de negocis posaven de manifest un ardent desig de proclamar obertament el seu èxit, alhora que expressaven la necessitat d'expiar la seva culpa de ser tan rics. Totes les famílies importants tenien capelles a les seves esglésies locals. La majoria eren simples altars ubicats en el mur que separava la nau central de la capçalera o en els murs de les naus. A principi del segle XV,
es va produir un espectacular increment de la demanda de capelles familiars que va estimular la reconstrucció de moltes esglésies parroquials. La funció d'aquestes capelles era religiosa, no estètica. Tot i que la història de l'art s'ha centrat en la seva decoració pictòrica i escultòrica, aquesta només constituïa una petita part del cos de la capella. A més dels altars, els cicles de frescos i les tombes, els patrons també encarregaven calzes, reliquiaris, robes d'altar i les dotaven de fons a perpetuïtat per pagar les misses. Els fills de Giovanni de Vici de Medici donaren 900 florins a la mort del seu pare el 1429 a l'església de Sant Llorenç per a pagar una missa cada dilluns. En canvi, la coronació de la Mare de Déu de Filippo Lippi, encarregada per Francesco di Antonio Maringi, capellà de l'església de Sant Ambrosi, va costar només 240 florins. La decoració era l'aspecte més rellevant d'aquestes capelles i proporcionava al patró una manera eficaç d'evidenciar la seva riquesa personal. La pintura al fresc era l'opció més barata. Es podia pintar amb rapidesa i els costos materials eren baixos. El retrat eqüestre al fresc de Niccolò da Tolentino, pintat per Castagno en el Duomo, va costar 24 florins. Un cost similar va tenir el fresc de la Trinitat de Masaccio, encarregat per un membre de la família Lenzi per al seu altar de Santa Maria Novella. Les pintures sobre taula eren més cares. A més, molts retaules tenien un marc ricament esculpit i sobredaurat. Els 190 florins pagats per la Mare de Déu dels Linaiuoli de Fra Angelic incloïen 70 florins pel marc. L'or i el blau d'ultramar eren molt cars i el cost s'incrementava quan hi apareixien moltes figures.